Bé, doncs comencem aquesta segona sessió de Globalium. Primer, amb molt d'agraïment d'estar acollits a la casa Els Barberà, no? En aquesta partida de Rofer, aquí a les afores de Lleida. I a la Mora vam fer, ara ja farà un any, potser, la primera part que vam tenir temps de seguir tot el model menor, que serien les 26 categories de la pell, no, del Globalium, de les 80 en total que té. Aquestes 26 categories, recordem que eren basades en les 4 dimensions que té el Globalium, doncs amb 3 d'elles, que són teoria pràctica, fenomen noumen, subjecte, objecte. I a partir d'aquí vam anar col·locant, no, en cada casella les categories que el filòsof, que és el que tria la categoria i intenta anar-les ubicant, doncs per què l'anàlisi està entre fenomen i teoria, no? Per què és el tractament, no, o l'anàlisi dels fenòmens des d'un punt de vista teòric, o per què l'art està entre subjecte i fenomen, no? Doncs perquè és la visió subjectiva dels fenòmens i per això està aquí i no aquí, ni aquí, ni aquí, ni aquí, no? És a dir que és aquesta gosadia de Lluís Maria Xirinacs d'atrevir-se a dir amb precisió geomètrica quina distància hi ha entre els conceptes de la realitat. I això porta implícit que no només és dir quina distància, sinó quins conceptes jo trio perquè siguin prou representatius de cada una d'aquestes àrees de la realitat. Amb l'aspiració de que amb aquests 26, i ara ampliats a 80, com començarem a veure avui, conceptes o categories, creu que queda representada la totalitat. Representada. És allò que dèiem, la totalitat és inabastable, per tant només podem aspirar la ment humana a representar la globalitat, és a dir, allò essencial de la totalitat que més o menys, és a dir, si això fossin continents o territoris o regions de la Terra o ètnies, no? Que no en quedi cap sense representació. I de forma corba, i per tant és dialèctica, no és una jerarquia. No és més important la bellesa que la mística o que l'atzar. No, això són categoritzacions que podem caure en la trampa de fer, però quan tu estàs a la terra dels hobbies no són més importants, jo què sé, els ucraïnesos que els hobbies. Els hopis, perdó, no? L'ètnia hopi d'Amèrica, o qualsevol altra ètnia, no? Que no hi ha importància, cadascú és el més important allà en el seu lloc, en el seu terreny, el seu territori. Que un és més gran, que l'altre és més petit, que un té aquestes característiques, que l'altre té les altres, tant és. No? Igual com no hi ha una persona, en tant que persona, més important, o que hagi de tenir un valor jeràrquic per damunt d'un altre. És que aquell és molt gros. Bueno, aquell és molt petitó, però són éssers, no? I de persona a persona hi va zero, diuen. És que aquesta persona ha fet grans gestes per la humanitat. Bé, els seus fruits sí que tenen diferències, però com a persona, com a ésser, no hi ha jerarquització. Això sabem que encara no passa entre persones, hi ha jerarquització entre rics i pobres, depèn del color de la pell, depèn del continent on ets. I també està passant entre pobles, entre cultures, que seria el nivell, la segona volta de l'espiral del camí a la plenitud, no? Que és la volta comunitària nacional, i també està passant la tercera volta d'aquesta espiral del camí a la plenitud, que és l'ordre que seguim justament per anar explorant el Globalium a través d'aquest fil. Podríem fer-ho de moltes maneres,
hem escollit aquest, fer-lo, anar dibuixant el Globalium a partir de l'espiral del camí a la plenitud, que és un viatge per aquesta esfera. Doncs en la tercera volta, que és la universal, tampoc hauria d'haver jerarquització, per exemple, entre espècies. I continua havent-n'hi d'una manera escandalosa, bàsicament d'una sobre tots els milions de la resta d'espècies, que és la nostra, i que per tant aquí tenim una responsabilitat pendent i urgent a fer, com també tenim una responsabilitat pendent i urgent a que no hi hagi jerarquització entre pobles i cultures, encara que en algunes només hi en quedin 1.000 parlants i d'altres en tinguin 400 milions. No té més valor el de 400 milions, al contrari, hauria de cuidar el fort, hauria de tenir cura i de vetllar per la plenitud dels petits també. És a dir, que un mapa, aquí no entrarem ara en si hauríem... Ara jo ja estava aplicant l'ètica, que és una de les categories d'aquí. Però aquí no hi entrem. Dóna molt de joc i anirem fent exemples com aquest, però el mapa no es posiciona, és neutre. El que vol ajudar és que endrecem el nostre mapa. Llavors, després podem veure que hi haurà centenars i centenars de recorreguts possibles, o que a la llum del mapa pots plantejar situacions de la realitat que puguem tenir a les nostres vides, o en els nostres projectes, o en una empresa, o en una organització, o a nivell de societat, a nivell de país, a nivell d'equilibris ecològics, a nivell d'espiritualitat, a nivell de que sigui, de qualsevol dels territoris que anirem repassant, que no és que aquí s'inventin res, això el que mira és observo què hi ha i miro de col·locar-ho d'una forma que la nostra ment la pugui comprendre, assimilar i que sigui una eina útil. És a dir, per què fem un mapa nosaltres? Per què hem fet un mapa? Per arribar fins a la partida de Rufea. Perquè és que si no potser ara encara estaríem voltant, potser estaríem anat a parar a Tarragona o l'altra banda de Lleida, no? Un mapa ha de ser útil. Primer de tot ha de ser útil. Per saber on ets, no? I per saber com vols arribar a un lloc, no? Exacte, però on vols anar el tries tu, o la vida t'hi porta també, però mira, sé que estic anant d'aquí cap aquí o estic transitant, no em neguitejo perquè si no sé què hi ha al mig, no? Hi ha la tenebra, la foscor, ai quina por, no, és que potser perquè tornis a tenir el teu geni, es torni a expressar, has de passar per un moment de foscor, de letargia, i això és fèrtil, no t'espantis. O si tu estàs més aquí però veus que els altres estan parlant més d'allà, si no és un territori que tu tens del teu mapa, no l'entens, o de vegades allò que no entenem ho neguem o ho ataquem. En canvi, si dius, no, ell m'està parlant des d'aquí, jo estic des d'aquí, bueno, mira, tenim diversos ponts per trobar-nos, hi ha diversos camins, circuits. És a dir, un mapa és útil per això. Per tant, un model global de la realitat és un model, per tant, vol dir que pretén ser un mapa, que no és exclusiu, poden haver-hi molts mapes d'un mateix territori, i que uns utilitzen termes diferents, o una t'hi posa coses diferents. Aquest pretén ser global, és a dir, que sintetitza la totalitat de la realitat, i això, de la realitat, no? Per tant, això vingui com a repàs de l'altra sessió. Com a repàs també recordem que vam fer 3 dimensions, que són les categories verdes, que serien les primigènies, de les quals van emanant les negres, després les vermelles, després les blaves. Però és un tema també arbitrari, no és que
siguin més important com a concepte una que l'altra. Passa que ajuden a ordenar les altres. Recordeu, el primer eix és, digueu-m'ho vosaltres, Teoria i pràctica. teoria i pràctica, és a dir, de l'equador cap a dalt. Aquí, en l'equador hi hauria conceptes que són mig teòrics i mig pràctics, és a dir, mig mentals, abstractes i mig pràctics. Cap aquí dalt ja anem anant cap a cada cop més mental i més abstracció, fins a la ment pura, i per tant aquí hi ha zero de realitat concreta, i cap avall és l'inversa. Com més baixem, més grau de concreció no mentalitzada hi ha, fins a arribar a la pràctica pura, que hi ha zero ment. Allò que diuen del nen quan neix, que encara té zero, té el disc dur en blanc, i tot el que veu és pura realitat concreta, que encara no descodifica res, ni sap identificar contorns ni identitats, res. Per això diuen, ho veus tot però no veus res, no veus cosa, perquè cosa ja és un concepte. I una pregunta, l'estat meditatiu entraria en aquesta pràctica en la que acabament s'intenta estar en la pràctica pura sense ment? Jo crec que l'estat meditatiu, la meditació, jo el concebo com un vehicle, com una eina que et pot portar a diferents territoris, depèn. Si vols anar cap aquí, segurament el que estigui preparat pot acostar-s'hi. Jo crec que és molt difícil poder perquè la ment la tenim, no? Buidar-la del tot. Però hi ha diferents absoluts en la realitat. La pràctica pura pot ser-ne un. Veurem que el noumen, l'esperit, és un altre absolut que també, si t'hi dissols, tot i que també està a mig camí de teoria i pràctica, o el plasma. La meditació depèn, que pots meditar cap al teu subjecte, i al teu jo, però pots meditar cap a moltes bandes. Per mi, jo la concebo com un vehicle. És veritat que el que entenem per meditació normalment acostuma a ser més l'oriental, que teòricament et porta cap a aquest buit interior, que no és un buit occidental, sinó que és un buit ple, però que està buit de tot, de coses, d'idees, de pensaments. Chirinacs deia que la meditació oriental et porta més cap al plasma, que és cap a aquest nivell, vas baixant cap a les teves cèl·lules i més avall de les cèl·lules, cap al plasma. I la meditació occidental et porta més cap a la presència de l'esperit universal. Un aniria més cap a plasma i l'altre cap a noumen. Vull dir que és tot un món, aquest. Llavors teníem teoria pràctica, l'altre, el segon eix, subjecte-objecte. Ell va considerar que tenia prou importància tota una sèrie d'aspectes que són subjectius i per tant aquí hi ha el principi de sí contradicció i les vivències, i per tant que és diferent en funció de cada subjecte, i com a contraposició la no contradicció, l'objecte, les coses permanents, les estructures, les coses que són allò. Una pota, una taula amb un taulell, dues potes, taula, estructura, una llengua, pam, aquest és el diccionari. Estructures mentals o físiques. I en tota aquesta gradació, les coses més estructurals les hem anat col·locant cap a objecte i les coses més vivencials cap a subjecte. Però com que ja teníem l'altra dimensió vertical, també li permetia que les coses més estructurals mentals les anava col·locant a mig camí cap a la banda d'objecte, però ja tendint cap a teoria. I les coses estructurals més concretes, com per exemple els signes, les coses que se t'apareixen, allò que veus abans de mentalitzar-la, de dir què és, doncs ell diu, això és un objecte però és molt concret, és molt pràctic, encara no té ment. I el signe, tots els signes que contínuament estem veient, o els senyals de la vida, allò, si siguin signes purament objectius o signes que per nosaltres són senyals, potser. Això són també una cosa que t'apareix.
Després ja, si ho mentalitzem, li busquem un significat, no? Que seria l'objecte més mental, teòric. Doncs per això aquí posem significat i aquí el signe. I així aquesta és la mecànica. Igualment amb les coses més subjectives, no? Doncs, el sentiment és concret, és pràctic, però és totalment subjectiu, per tant el posem entre subjecte i pràctica. En canvi, el sentit que jo dono com a subjecte a les coses que veig, o els fenòmens, ara en parlarem, els fenòmens que em passen, això és subjectiu però mental. D'acord? Molt bé, ja tenim dos eixos. I el tercer del model menor que vam fer l'altre dia, quin era? Noumen i fenomen. Sí. Exacte. Doncs ell va concebre que també li faltava una tercera dimensió, perquè amb aquestes dues ja Déu-n'hi-do, ja tens una pissarra que pots començar a col·locar gairebé tot. Però ell deia, clar, si jo vull distingir una mica més del que són els aspectes més profunds o transcendents de la realitat, jo els vull poder distingir perquè crec que tenen prou categoria, prou envergadura, per diferenciar-los dels aspectes més passatgers, els esdeveniments, no? Els fenòmens. I aquí li va posar aquest tercer eix, que és fenomen, noumen. I fixeu-vos que ara tots aquests altres conceptes que hem dit els podem matisar més. Llavors ja passem de dibuixar tota la realitat amb una pissarra plana, de cop i volta, ja guanyem una tercera dimensió a la pissarra i per tant en la nostra pissarra mental, el nostre codi i mapa de navegació. És que no sé per què jo he tocat alguna cosa ara aquí i ha fet un pito, espero que segueixi gravant. Llavors hi ha aspectes objectius que són més fenomènics, que són més passatgers. Si voleu consultar la vostra bola, digueu-me en algun objecte cap a fenomen. M'és igual que sigui teòric, pràctic o mig i mig. D'objecte cap a fenomen. Aquí a la ciència. Doncs mira, la ciència. La ciència no és transcendent, no toca coses, valors eterns. No? Analitza fenòmens, estudia fenòmens, però des d'un vessant objectiu. Ara, a l'altra banda, resulta que la ciència més transcendent, quina seria? Doncs la metafísica, que estudia, intenta trobar sentit o donar respostes a qüestions profundes, noumèniques, transcendents. I per això la ciència ens queda a la banda fenomènica d'objecte i la metafísica a la banda noumènica o transcendent d'objecte. Però tots dos són objectius. I fixeu-vos que a sota de metafísica, per exemple, hi ha l'ètica, que és això mateix, però encara li donem el matís de que és més pràctica. No és una idea l'ètica. Si jo sóc ètic, la meva vida ho manifestarà. Es veurà en el concret, en la concreció. Si no, no sóc ètic. Sóc un venedor de mantes o un teoritzador que parla molt però no ho aplica. L'ètica, si ho entenem com allò que més convé al conjunt, tenint en compte el màxim de tot, fixeu-vos que estem parlant ja conjunt, tot això són conceptes noumènics. Estem en el terreny de la transcendència. Clar, ja necessitem aquí col·locar una sèrie de coses que en la banda fenomènica no tindrien sentit. D'acord? I així les 26 caselles, que no les repetirem ara, no les repassarem ara, perquè ja les tenim dibuixades a la vostra bola. Perdona, Lluís. Al noumen parlàvem de no dualitat i el fenomen de dualitat. M'ho podries aclarir? Perquè no recordo el concepte. Dualitat, no dualitat, què vol dir aquí? Clar,
La no dualitat és un dels termes que ens venen d'Orient, de l'hinduisme. Per ells és un concepte fort i important i molta gent fins i tot cau en l'error, penso jo, de categoritzar que inclús aquí està passant, que s'ha d'anar cap a la no dualitat, perquè la dualitat és pejoratiu, no? O és no té el valor que té la no dualitat, perquè la no dualitat, en el fons, el que jo entenc és que anem en allò de profund que té la realitat, on ja tots ens isolem en la font del que som. A l'origen, no? L'origen o la fi, o... no? És a dir, el no-human, la no dualitat pràctica és l'amor. No? A sota de no-human, en la pràctica, té amor. Aquest amor còsmic, doncs, és allò, la concòrdia busca aquesta unió o reconeixement de que tots som espurnes d'una mateixa font, o allò que es diu, tots som germans, perquè naixem de la mateixa mare natura, no? O del mateix pare del cel, cada cultura ho viu de la seva manera. I en allà ens reconeixem com a u. Però també hi ha el perill de dir, no, és que tot és una dualitat, la dualitat és un engany, és un miratge, és un no sé què, hi ha moltes metàfores que diuen, bueno, i què? Però la no dualitat, per el que sigui, existeix, és aquest món, és el fenomen, estem en un món aparent i encarnat, material, que és dual. Quan diem dualitat, a què es refereix? A polaritat? A que hi hagi sempre dues versions? Jo, tu, veiem que som diferents, no som u aquí. Val. El dia i la nit, el bé i el mal. Sentir la separació de les coses, no? Sentir la separació o no, o si més no, la diferenciació, que és una separació exacta, que també té connotacions negatives però no té per què tenir-les. Sort que estem separats en moltes coses, perquè si no cauríem bojos potser, o traient-nos els ulls. Ara, quan només hi ha dualitat, pots caure també en la guerra permanent, perquè en el fenomen hi ha la guerra, la lluita de diferents, també la tensió entre diferents. Per això totes les tradicions també cuiden de fer aquest viatge cap allà i tornar, aquesta espiral del camí de la plenitud, perquè en el fons de la diferència nostra ens sabem u. En el cor ens sabem no duals, però en moltes altres coses som duals, som diferents, inclús antagònics, complementaris o no complementaris, dependrà. No? Llavors és molt interessant aquesta reflexió de la... Llavors la dualitat s'associa més al fenomen, no? Allò temporal, no? I la no dualitat al no-human, allò més permanent, no? Com més vas a la font, fixeu-vos que també és el mateix. A mesura que vas anant al no-human, aquí hi ha 10, en el fenomen hi ha 10 dualitats, 0 no dualitat. Aquí ja tens 7 i mig a la meitat, no? O 7 o 8 de dualitat i ja comença a haver-hi alguna espurna de no dualitat, no? D'unió. A la meitat ja seria un mig i mig. És a dir, el subjecte, segons això, tindria una part més dual, però també té una part més transcendent, que es va connectant amb altres subjectes, també, i que es van creant subjectes majors, etc. Fins que ja arribem en el no-human, que aquí ja s'ha fusionat tota aquesta diversitat en la font. No? Tots ja ens ha engolit el sol, ja som sol. Ja no hi ha aquella espurna de sol es deia Ferran, aquella es deia Emma, no? No, aquí ja no li veuràs, no? O la gota al mar també s'utilitza molt a Orient. I llavors la vida és una dansa, no? Hi ha mites de la dansa de Shiva, o cada cultura ho diu de moltes maneres, no? Que també és un... No estem sempre ni en un lloc ni en un altre. Anar i venir, no? Sí. I els vents, els mariners ho saben, no? O els que volen, els vents també saber. Tu pots anar a contracorrent i et costarà molt, però no sé si tota la vida tindràs energia d'anar a contracorrent. A vegades també és
Ara el vent ens porta cap aquí, bueno, doncs sapiguem i dansar, jo puc potser condicionar, puc viure d'una manera o d'una altra, però també reconec que hi ha uns vents savis que venen d'aquest misteri, no? És allò que dèiem, el lliure albit està en el subjecte, és la llibertat, l'autodeterminació és el jo lliure. Però dèiem, i us pregunto, creieu que tot és llibertat? O en les vostres vides individuals i en les nostres vides col·lectives i planetàries percebeu que hi ha alguna cosa que ve predeterminada o que hi ha uns marcs, no sé, potser cadascú té vivències diferents, Els instints, no? Coses que no decideixes, no? Perquè ja venen de la teva genètica, de la teva biologia, de la teva construcció, no? Que escapen a la teva llibertat, no? Perquè... Els aspectes aquests, per exemple, ho són. Tu no decideixes respirar cada vegada. I en els aspectes més metafísics, el destí, que dèiem, no? El destí de les persones, dels pobles, hi ha coses que estan... Una relació, per exemple, no? Està al 100% depenent de la decisió dels membres o sentiu que a vegades hi ha coses que et superen o canvis de rumb de la vida, que la vida és una onada que et porta cap a un altre lloc, per exemple? Però la llibertat en si la podem entendre essencial i per tant tu pots orientar cap a on et sembli. El que passa que, vaja, un cop esculls essencialment també tens llavors una sèrie de condicions que ja no es configuren a partir de la llibertat sinó del que has escollit, no? O sigui, és un... Sí, aquí hi ha una dialèctica curiosa, faig sempre el que em dóna la gana, si jo escullo deixar-me guiar també per aquesta silenciosa veu interior que deia Gandhi, no? o per l'esperit, el que deia el Xirinacs, o per Déu, o per cadascú digui com vulgui, aquesta visió transcendent. Un cop escullo aquest camí, allò em ve molt condicionat amb una sèrie de coses de coherència. O sigui, jo busco l'ètica, actuar segons l'ètica, no faré el que em dóna la gana a cada moment. Ara jo escullo seguir-ho o no seguir-ho. Clar, és la decisió. Tu ets lliure de seguir o de no seguir. I des d'aquest punt de vista jo crec que ets lliure 100%. En aquest aspecte, de seguir o no seguir. Clar. Però un cop decideixes de seguir una cosa, ja ets una mica, entre cometes, esclau de la coherència amb aquell camí. Però és que jo no ho veig com una esclavitud, perquè és la teva decisió des de la teva llibertat. I que la teva llibertat, si tu creus que et condiciona fins i tot la teva llibertat, és que no estàs escollint lliurement. Tu ets lliure fins i tot de dir en aquell moment, em retiro, vaig cap a un altre costat. Potser jo ho entenc així, potser estic equivocada, No, això és una vivència molt personal. Sí, crec que és la decisió. I I des de la llibertat. Sí, en qualsevol cas és un tema que no és blanc o negre, no? És on està aquesta frontera de la lliure decisió o d'allò que aquests condicionants que ja em porta a haver escollit un camí o una opció de vida. I dintre d'aquesta opció, si no surts del carril, sí que acostuma a haver-hi moltes coses que ja et venen predeterminades i que tu dius ara potser no ho faria, però com que sí que escullo per damunt d'aquest micro, aquest macro, aquesta direcció, doncs les assumeixo i les faig. I d'altres sí que et ve la vida en pesa. Dius, ostres, és que jo podria fer això, però sembla que se'm tanquen totes les portes, que tots són obstacles, que al final dius, bueno, em rendeixo, deixo anar. Evidentment tu pots dir, no, jo aquí amb les banyes, pum, la cabra, fins que tiri la paret a terra. I a vegades la vida et diu, no, és que aquesta paret és molt dura, ves-li fotent, et faràs mal, però veus que no cau? No veus que al costat hi ha una porta? Potser si fas així, i això la vida també ens ho diu. Per tant, aquí hi ha alguna cosa, aquest misteri
d'aquest nou territori aquest, no? De la saviesa, de l'omen, de l'esperit. Molt bé, doncs això valgui de moment com un repàs per repescar la sessió 1 del model menor. I aquí hi tenim, i vam anar col·locant cada una d'aquestes 26 categories amb les seves breus definicions. I és els fulls que us ha donat ara l'Emma, i són aquestes 26, però en aquesta sessió 2... Fem una pausa?